estem vivint unes eleccions històriques on la gent és més protagonista que mai. Benvingut a l'agenda de campanya. Pren llapis i paper i apunta. Divendres dia 11 a les 7 vos convidem a Radio City per a xerrar de bones pràctiques i transparència en clau valenciana. Dissabte a les 12, si vols fer alguna pregunta a Joan Ribó o a les nostres candidates, València Pregunta és eixe format d'encontre. Una oportunitat única per a fer política cara a cara. Vine a la plaça Patrais. El mateix dissabte, a les 18 hores, el Cercle de Migració organitza l'acte Nuestros Derechos, Nuestra Música, on intervendran els nostres candidats i gaudirem d'actuacions musicals. Tot a l'Avinguda de Peset Alexandre, número 147. A les 7 de la vesprada, la Fusteria, Russafa, on gaudirem d'una interessantíssima trobada tuitera. La política a la xarxa, en clau valenciana, amb Pere Fuset, Paula Espinosa i Àlex Rodríguez. El diumenge 13 té lloc a la ciutat de València l'acte central de campanya al Teatro Olimpia, en la presència de Joan Baldoví, Àngela Ballester, Mònica Oltra, Antonio Montiel, Josep Lluís Albinyana, Enric Morera i Joan Ribó. Tanquem la setmana a la plaça de Benimaclet. A les 7 i mitja podrem compartir experiències amb joves que estan a les institucions i joves que es presenten a les institucions. En acabar, concert en directe amb Meteor i Novembre Elèctric. Dilluns 14 de desembre parlarem de medi ambient i mobilitat en clau valenciana. A la Sala Matís, en horari de 7 i mitja, carrer Ramon Campoamor 60. Fins ací arriba la informació dels actes que Compromís i Podem presenten a la ciutat de València per als pròxims 4 dies. Vos animem a totes a participar d'esta campanya històrica. La setmana que ve tindreu als mateixos canals de YouTube tota la informació de l'última setmana de campanya. També podeu informar-vos a les xarxes socials de Compromís i de Podem i a la pàgina web eselmoment.com.